En aquest exercici ens parlem d'un motor de 4 cilindres, ho expressem com un valor Z, amb lletra Z, i ens diuen que té aquest motor, aquests cilindres, cadascun d'aquests cilindres té un diàmetre de 83,6 mil·límetres i una cursa de 91 mil·límetres. També m'expressen que el volum mínim de la cambra de combustió és de 50 centímetres cúbics. El que ens demanen és el volum total, la cilindrada total, i la relació de compressió. Bé, aquests problemes tots tenen un procés de resolució molt similar i és bàsicament aplicar les fórmules bàsiques que hem definit en el vídeo d'explicació de motors en cessar provocada, i a partir d'aquestes fórmules es troben relativament senzills els resultats. Anem a desenvolupar-ho. Per una banda, em demana la cilindrada total. La cilindrada total és igual al nombre de cilindres multiplicat per la cilindrada unitària. La cilindrada unitària la podem treure a partir de la fórmula corresponent, pi per diàmetre al quadrat dividit per 4.000 i multiplicat per la cursa. Si substituïm els valors, pi, el diàmetre al quadrat és 83,6 mil·límetres al quadrat, dividit pels 4.000, i multiplicat per la cursa, que són 91 mil·límetres. Recordem que aquestes dades, el diàmetre i la cursa, que els tenim aquí, ho expressem també en el procés de resolució en mil·límetres, perquè al dividir-ho per 4.000 ja entenguem que ja es fa la conversió directament a centímetres cúbics, que és la unitat amb què expressem les cilindrades. Si fem aquesta operació, obtenim la cilindrada unitària de 499,51 centímetres cúbics. Aquest és un valor que ja ens demanaven en l'enunciat, per tant ja el remarquem, i podem pujar cap a dalt a trobar els altres valors, l'altre valor que és la cilindrada total. La cilindrada total, si substituïm, trobarem que és 4 cilindres multiplicat per la cilindrada, el volum de cada cilindre, obtenint una cilindrada total de 1998,04 centímetres cúbics. Aquest valor també ens el demanaven. Finalment, la relació de compressió, fem una línia per separar, i anem a calcular la relació de compressió, que serà també aplicant directament la fórmula. Relació de compressió és igual a la cilindrada unitària més el volum de la cambra de combustió dividit pel volum de la cambra de combustió. Si substituïm aquests valors, 499,51 més 50 centímetres cúbics i dividit per 50 centímetres cúbics. Si fem aquesta operació, aproximadament ens dona 11. Dic aproximadament perquè habitualment la relació de la cambra de combustió no s'expressa en decimals, sinó que es fa un arrodoniment. En realitat aquesta operació dona 10,99, però habitualment s'expressa en números arrodonits. I per tant ja podríem expressar el valor de la relació de la cambra de combustió i dir que és igual a una relació de 11 a 1. Recordem que la cambra de combustió la relació de compressió s'expressa en aquests paràmetres, 11 a 1. Jo aquí he trobat el valor, llavors afegeixo aquest component. Vol dir que el volum de la cambra de combustió és 11 vegades més petit que el volum del cilindre. Moltes gràcies i fins una altra.